Bé, de fet jo ara mateix... Mira, al veure'ns cada dia treballar junts no he fet més que reafirmar la meva teoria. Perdona, Magda, és que m'esperen i jo la puntualitat... Que t'he de confessar una cosa molt important. No em confessis res, me'n vaig. Però és que he pres una decisió molt important. No me la diguis, no. Madura-la. Per cert, això dels assumptes que resolen sols... Fantàstic, eh? Una bona filosofia. A la vida també. I això de les empantetes... Madura-ho. Però és que tu no dic... Entre la Jessica i tu no hi ha res i en canvi us enteneu molt bé. I entre ella i jo hi ha un marro bestial i no hi ha manera que ens entenguem. Tu entens això? Estúpida. Imbècil. Idiota de frenopàtic. Escolta, si continues estàs garrapo. Ah, sí, de debò? Doncs escolta, vaca, mula, foca, truja... T'ha agradat, eh? M'ho expliques o què? Ai, què vols que t'expliqui? L'assumpte de la flor. T'ho anava a dir, el que passa és que no he tingut ni un moment. Què fas amb un cigarret a la mà si tu no fumes? Estic intentant introduir vicis a la meva vida. Però saps què et dic, que no puc més. Estic marejada, no m'agrada gens i encara em trauria el gust del menjar. Estàs ben torrada. La flor era d'un home, oi? Sí. Tu com ho saps? He vist el missatger. De quin home? No ho sé. Que no hi havia una targeta? Sí, però mira com va signada. Un desconegut que la val conèixer. Potser és un japonès, que enigmàtic. No en tens ni idea de qui pot ser? Ni idea. Estarem sols? Absolutament. No sé si en sabrem. Deixa-m'ho provar. Jo necessito un home que em faci riure així. Aquesta vegada m'ha sortit malament. Però tot és qüestió d'insistir.